Cristina Gómez ha escollit les xarxes socials per mostrar la seva disconformitat amb la defensa dels plussos per insularitat de 22.000 euros que recentment ha fet el seu partit. Una oposició a la cúpula de Podem a les Illes que ha refermat així davant les càmeres d'IB3. De 15 persones que estan cobrant aquest suplement, 7, 6 més 1, siguin de Podem, quan només tenim dues conselleries. Jo crec que aquí és a on la balança s'inclina de forma exageradíssima perquè això es converteixi en un tema absolutament indefensable. Tampoc ens sentim representats per les declaracions que ha fet el senyor Illanes, que ha dit que li sembla que 22.000 euros està bé. Està bé, home, està bé, si hi ha gent que no guanya aquest jornal i també ha de pagar habitatge i ha de tirar endavant la seva família. També m'ho sembla una passada que no se demani justificació. En tot cas, hauria de ser indemnització, no un plus, perquè al final un plus és un sobresou. Que vos posen en una situació de la famosa casta que tant criticaven, em sap greu, eh? Ho trob, em sap greu, escandalós, i per jo mereix que algú dimitesqui, especialment qui ha organitzat aquesta història. Gómez ha estat igualment crítica amb la manca de transparència del funcionament intern de Podem, a qui recrimina que ni tan sols recullin les actes de les juntes del comitè autonòmic. Vull posar un altre exemple que m'assembla clamorós, és a dir, la nostra secretària general és consellera executiva del govern balear, no ha passat per primàries, no ha referendat la seva candidatura a ser consellera. I me sembla del tot injust que alguns haguem tingut que passar per processos de primàries, que a més sabem com han anat, i que altres entrin per així directament. Hem intentat sempre mantenir un poc la templança, però crec que hem arribat a un moment absolutament indefensable. Des de llavors jo no me sent representada per tota aquesta gent, i cap company meu tampoc.